Doncs seguim aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu, al 105.3 de la FM i també a radiosantfeliu.cat. Avui tenim la nostra tertúlia de savis i no ens hem equivocat de dia. Ja sabem que la tertúlia la fem els dilluns, avui és dimarts, però és que avui és el Dia Internacional de la Gent Gran i quin millor dia per fer la tertúlia que avui. Així que els hem demanat com a favor que canviéssim excepcionalment el dia avui per poder fer aquesta tertúlia aquest 1 d'octubre. Ens acompanya, com sempre, el Pasqual Padilla. Bon dia, Pasqual. Molt bon dia, amb alegria. Amb alegria. L'Hortènsia Minyana, bon dia, Hortènsia. Bon dia. I la Carme Sáez, bon dia, Carme. Hola, bon dia. Què tal, com esteu? Perfecte. Molt bé. A punt de celebrar el nostre dia. I tant. Clar que sí. El nostre dia és cada dia. Bueno, però aquest és un dia més especial. Bueno. Jo me'l celebro cada dia, el dia. Sí, sí, sí. Està molt bé que ens reconeixin. S'ha de celebrar cada dia. Està molt bé que ens reconeixin un dia internacional de la gent gran. Està molt bé, això. Uh-huh. Sí, sí. Us celebreu cada any, vosaltres? Sí. Sí, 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 sí. Sí. Sempre. Sí, què feu? Anar a la lectura del manifest, potser? Bueno, sí, no, bueno... I després al casal també fan coses. I després no gaires al casal. Coses, eh? No gaires coses. Bé, anys enrere, sí, es feia el manifest al casal de gent gran, uh-huh. I a continuació fèiem un tast de quasi totes les activitats que es feien. Sí. Es feia el grup una mica un tast de taller musical, uh-huh. Sardanes, havaneres, coral, això molts anys enrere. Ara fa uns anys que no, s'ha retallat una miqueta, es fa el manifest, a vegades ho fa la regidora de la gent gran, a vegades és les persones que estan al Consell Comarcal, uh-huh. I bueno, l'any passat només van fer el manifest al casal i a darrere Havaneres. Aquest any no, s'ha ampliat una miqueta perquè, esclar, veiem que Havaneres sol era poquet i hem inclòs les sardanes. Encara que no hagin començat el curs, doncs hem dit, home, per què no portem les sardanes que facin una miqueta de tas per fer una miqueta més llarg. Uh-huh. I és així. Perdona, però... Abans també fèiem, Pasqual, abans també fèiem a la tarda, quedàvem allà els bombers, la gent gran, moltíssima gent gran, molta, i anàvem a la residència Falguera, caminant. Passàvem per la plaça de la Vila, bueno, tiràvem per allà, tot caminant. Jo recordo que jo portava, clar, com tu portes la batuta, la portava jo abans. I anàvem allà i traien a tota la gent gran d'allà que estan residint allà, es posaven a fora i tenien una alegria de veure'ns perquè feien allà, posaven com un entablau allà, uh-huh. I allà feien quatre coses i tothom aplaudia i tothom estava content. Bueno, nosaltres també hi anàvem a cantar, xocolatada. Ho estem canviant tot. I tot. A veure, el que tu dius, Hortènsia, és clar, segurament es devia fer, però jo no he conegut mai. Devia anar a l'associació o el que sigui. Però fet un dia internacional de la gent gran, fet per l'Ajuntament, jo no hi he viscut mai. Si has anat bé. Això era llavors, de l'Ajuntament, també, eh? Bueno, és que jo et dic que jo no he conegut. No, tu vale. No ho has conegut. Llavors, no Carme, estaves, Carme sí. El que tu dius encara es fa. Vull dir que els grups van, no tan sols al Dia Internacional de la Gent Gran, sinó en èpoques que ens demanen, doncs anem a actuar sí, a les Carme. Sí, però nosaltres fa temps que no hi anem, eh? Bueno, ara canviarà una miqueta. Per això ho deia per jo. Això. Perquè hi anàvem, però bueno, a veure, Carme, posem-ho una miqueta en clar. Estem parlant del Dia Internacional de la Gent Gran. Això que tu dius sí que ho feia, però és en el maig, juliol, segons quins dies ens deien, escolta, per què no veniu a cantar veneres? Per què no veniu a fer un musical? No, I ho perquè feia. Era per anar a alegrar la gent gran ahir, que han d'estar no ingressats que, allà. Que mira, ja us adelanto, per exemple, al novembre, el 24 de novembre, doncs ja anem a les Carmelites, en aquest teatre tan bonic, a actuar a les Havaneres. A partir de l'any que ve, això es transformarà en més coses encara. Tant els musicals, corals, tertúlies literàries, tots anirem a les Carmelites i altres residències. Per això s'ha d'anar treballant perquè, esclar, ha hagut uns canvis al casal que s'han d'activar altra vegada. Perquè anàvem, inclús a l'Olai, el que dic jo, a l'amalgama, anàvem,
cantàvem a la residència, sí, tu saps, sí, aquelles dues persones cantant-los i cançons de los, sí, anys 40, sí, sí, que tot... Sí. Hi havia que no estaven bé del cap i encara anaven, veies que anaven... Les coneixien, les cançons. I estava molt contenta. Sí, sí. I quan sortíem, oi, Carme, però, que em coneixien. I, oi, que bé, oi, per què no veniu més? Em permeteu. Però els agradava també, molt. També heu de pensar que hem estat quasi 3 anys en pandèmia. Durant aquests anys tot això es va tallar. I a partir d'aquí, esclar, s'està renovant altra vegada. Però aquestes sortides de les residències hi anirem. I es farà altra vegada. Jo crec que és molt important perquè, mira, encara les que van i venen van a casa seva, potser, però la persona que ha d'estar, sí, de dia i de nit allà, sí, veient aquella goita com està, goita aquell, i goita jo com estic. Es posava molt contents, la veritat. Dir, és per això, vull dir que sí, l'última sortida que vam fer, va ser els Pins d'Or, va ser el 2019. El 2020. El mes de febrer del 2020 va anar als Pins d'Or, al grup Amalgama, i a partir d'aquí ja es va començar a venir la pandèmia, esclar, tot això es va traçar, la pandèmia es va posar més bé, però tot i amb això encara no podíem anar a la residència, però tot això ara s'està activant. Què passa? Que ha d'haver alguna persona o diverses persones que això ho activin. S'està activant ja. Per això mateix us dic que el mes que ve ja anem a les Carmelites a fer una actuació. Perquè ara ja sé que les Carmelites van als col·legis a alegrar una miqueta la gent d'allà. I això també es podrà fer. Molt però, bé. Sada, però tu estàs parlant sempre de les Carmelites. Jo t'he dit que nosaltres anàvem al centre Falguera. Havíem anat al centre Falguera, havíem anat a l'Alumini. Havíem anat a l'Alumini també. Perdoneu-me, sisplau. Estem parlant del Dia Internacional de la Gent Gran. Tot això, jo ho dic perquè has dit el Carme com el sentit de que aquest dia anaven també aquests puestos. No, però anaven. Escolta, sisplau, parlem del Dia Internacional de la Gent Gran. Tu has dit que anava allà, perfecte. Sí, no, aquell més, dia sí, deixem. Aquell dia segur que anàvem allà. Sí. És que jo no ho nego, però jo dic que no ho he conegut i la Carme potser tampoc, no sé. Doncs, aquest dia mateix. Escolteu, el Dia Internacional de la Gent Gran, hi ha un lema que és per un envelliment digne defensem els nostres drets. Vosaltres què enteneu per un envelliment digne? Per vosaltres què és un envelliment digne? Mira, per exemple, com el tenim nosaltres tres que estem aquí. Tenim un envelliment digne. Podem valdre'ns per nosaltres, pensem, caminem, fem, no fem, dirigim, vivim. Vivim bé. Ara... Quan ja veus que han d'anar amb cadira de rodes que acompanyin aquella persona, penses, caramba, tu, ostres. I quan en veig una, en veig 3 o 4 després. De jolín, és el que ens espera, però mentrestant, aprofitem. Ja, aprofitar, sí. Mentrestant, aprofitem. I tant. Sí, sí, doncs jo també crec que tenim una edat ja, però vull dir que tenim molta força, al cap de moment el tenim bé, tenim moltes ganes d'organitzar-ho i a vegades ens diuen que sembla que no siguem tan grans. Jo em considero jove interiorment, ja sé que sóc gran, però, bueno, digne, pues, que estem bé, tenim els nets, els fills, tenim els nets grans també, que a vegades ens ajuden, i bé, jo, encara que ens passem coses, que tampoc no ho hem d'explicar-ho aquí, però, bueno, personalment jo estic molt content de la manera que em trobo ara. Hortència, per tu, què és un envelliment digne? Jo el porto bastant bé, perquè aprofito tot el que hi ha. Em diuen d'anar a dinar, jo a dinar. Diuen d'anar a esmorzar, és un esmorzar que dura fins a la 1:15. El Pasqual a vegades ens ha vist. Jo també. Nosaltres aprofitem aquests dies a Barcelona, a dinar a la Barceloneta, a dinar a Castelldefels, a mirar els barcos que passaven d'això de l'americant que hi ha, tot això que havia... Com que són diverses colles, jo estic a tot arreu, com el Julivert, com el Pasqual. Saps què passa? Que unes em diuen, mira, avui anem a dinar allà. Jo penso, bueno, doncs va, una més. Vinga, va, anem. És que no saps què passa, que és el que diu que fa gràcia, perquè jo surto de casa i al costat de casa estan elles menjant. Allò. Pasqual, queda't aquí, jo vaig estar atabalat amb les coses. Cafè, no em puc quedar, és que no em puc quedar. No, perquè... perquè ja m'espero en un altre lloc.
Això hem de quedar un dia i m'has de dir, escolta, vine cap allà que anem a dinar o anem a fer un cafè. Ah, vale. O... Llavors m'ho has de dir un temps, o si no... S'ha de fer un previ. Tinc la gent ocupada, la Carme, quan passa, sempre pica olives. No, jo no. I ho passem bé, bé. Sí, ara, bueno, ara jo també a dinar, a sopar... Sí, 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 allà a tot el que es presenti. Mira, jo aquest estiu, cada divendres, hem anat a sopar a Gavà, a la platja. A la platja. Xiringuito de Gavà, sí. La mar de bé... I ara, com que ja es fa més de nit, ja anem a dinar. Pues i l'altre dia, per variar de Gavà, ens en vam anar a la Barceloneta. Pues sí. Estava de... Molt bé. Molt bé. Que sí, que sí. No n'hem de perdre ni una. Abans el Pasqual apuntava que ell no se sentia tan gran. Això tampoc, us passa a vosaltres, jo també? Tampoc. Que teniu una edat però us sentiu d'una altra molt diferent? Mira, tu mira, jo vaig vestida de dona gran. No. I jo? Doncs sóc una dona gran que aquesta setmana passada vaig fer 84 anys. Uh-huh. Bueno, i tu mires a mi en el look que porto ara, que m'han tret 10 anys de sobre, et diuen... El Pasqual... I arribo. Me t'han fet un serrallet. 10 anys de sobre. Està molt bé, aquest look, però... El Pasqual no li agrada. Jo em veig més jove a la Carme que tu. Oi. Escolta. A veure si no. Home, perquè ella vesteix d'una altra manera. Però que teniu la mateixa edat. Eh? No, jo tinc 2 anys més que ell. No, ella té 2 anys més que jo. Imagina't. Oi, Pasqual. Home, que està molt bé com està l'Hortència, però a mi m'agrada més com està la Carme. Escolta, a més, gràcies, a més, guapo. Porta aquests matxons que és de mà de peluqueria de la meva senyora, de la meva jove. Vull dir que com el fa la papallona. Eh? És veritat. Perquè tu surts a l'amalgama i presentes i fas el que és d'allò. Jo, com que només surto als pastorets, que estic molt contenta de sortir en els pastorets, doncs, eh? Doncs surten d'altres coses, també. Ai, aviat els haurem d'anar a ensejar els pastorets, sí, ja no? Ho dic, doncs. El dia, a veure, el dia 18 us entrego els papers, ja. O sigui, el 13 tinc el musical, el dia 18, que és el divendres, llavors el que farem és... repartir els papers. Ja veuràs. I aquest any, si faig la Mare de Déu, què? Perfecte. No, pots canviar, escolta, per què no? Carme, jo faig més cara de Mare de Déu, eh? Home, jo ja em maquillaré Carme, la Mare de Déu, eh? No, la Mare de Déu no l'haurà maquillada. Home, però al teatre sí que ha d'anar maquillada. A més, ens han de maquillar el divendres. El divendres estem ben maquillats a la plaça de la Vila. En el retaule de Sant Llorenç. Ah, perquè, clar, el retaule. Perquè vegis que la gent gran col·laborem en tot el que es faci a Sant Feliu. Sí, col·laboro jo també, eh? Tant a l'Ajuntament com a l'Església, a tot arreu. A tot arreu estem disposats. Què ja feu? Veurem el programa. Què feu al retaule? Què feu? No ho sé. Bueno, sé que hi he d'anar, però no ho sé. Nosaltres, a veure, som figurants. Vull dir que hi ha aquesta obra és molt maca, hi ha diverses parts, i nosaltres som els figurants. Representem el poble 2.000 anys, bueno, en el temps de Sant Llorenç, som el poble d'abans, i després, tal com és ara, com Càritas, que ajuda la gent necessitada. Per això, Pasqual, serà... Pregunto ara jo, com que m'ho va dir, vale, ja vindré. Però que m'agrades, així. El treus la jaqueta. Home, estàs més bé? Ai, Pasqual. Oh, espera que si em trec la brusa jo també continua, estaré... Continua. Que sembla que continuï què? Traient-se roba? No. Això del retaule, que és allò com estàtic, sense dir res, jo m'he pensat jo que seria com allò que fan dels pastorets aquí al pessebre, al pessebre vivent. Això, el pessebre vivent. No, aquí hi ha molts actors que són els principals, nosaltres el poble. És que jo no puc explicar l'argument ara perquè estaria massa llarg. No, però no hem de fer res. Home, no tan estàtic, no, perquè nosaltres som molt, molt importants, perquè si l'obra ja es dedica a la gent pobra d'aquell temps, en Roma... Ja vull fer de rica, eh? No, em sembla... No t'han donat el vestuari, ja? No, ara he d'anar a buscar dimecres, m'ha posat... El dimecres? Dimecres m'ha posat... El van repartir el dijous i el divendres. No nomenes a ningú, sisplau. Tenies d'anar el dijous i el divendres. Ara, si hem posat un altre dia, ja no ho sé. Potser falto jo, no ho sé. Ai, Carme, ja t'ho haguessin dit. Tindràs que anar amb un mocador de ferrell. Ja en tinc un, ja m'ho posaré. No, i el dijous, no, el divendres hem d'anar a ensejar, però ja ens diran l'hora. Vale, sí. Bueno. Som molt importants nosaltres.
Ja veuràs. Ah. Estem posats en el llibret que faran, estem posats també nosaltres allà. Molt bé, molt bé. Escolteu, estem parlant del Dia Internacional de la Gent Gran, sí, sí. I no n'estem parlant, però l'estem posant en pràctica, no? Perquè ja es veu, no?, aquest això envelliment mateix, que porteu. Això mateix, és un dia dedicat a nosaltres, que està molt bé, però durant tots els dies de l'any estem posats en el dia de la gent gran, perquè estem fent coses, no parem. I escolteu, quin dels drets de les persones grans creieu que no se'l defensa prou? Hi ha drets, per exemple, com el dret a la salut o el dret a una pensió digna per viure amb dignitat, el dret a la protecció social, a la protecció jurídica, el dret a l'habitatge, a l'educació i formació continuada, a l'autonomia i a la independència. Creieu que hi ha algun dret de les persones grans que és reconegut per l'ONU i que a dia d'avui doncs no es protegeix gaire? Home, no sé, en quant a la salut tenim... Per la salut ho tenim bé, no? Uh-huh. La salut la tenim bé a nivell hospital. Bueno, el que és a nivell ambulatori, no res, res de res. Perquè, escolta, si tu et fa molt de mal una cosa o has fet una caiguda o el que sigui i vas a l'ambulatori, el donen dia i hora per fer una radiografia. Doncs pues te'n vas al Brogi i acabes més aviat. Espera, que això ens ha passat, en sé jo, de bona tinta aquell dia passat. D'allò. I si no, que se n'anés al Brogi. Per fer una simple radiografia. Bueno, pues automàticament vas al Brogi... Vas al Brogi i estàs tres o cinc hores o sis hores. I també interrompeixis també altres persones que estan pitjor que tu. Bueno, no sé, això és igual. Sí. A nivell salut ambulatori, estem molt malament. No, jo de moment... Seriosament aquí a Sant Feliu. A tot arreu, A veure, referent a l'ambulatori, sí, el metge de capçalera, si més per internet per agafar una hora, te'l donen molt, molt tard, sí, o no el trobes. Llavors, no te'l donen un dia per l'altre. Però, bueno, si estàs molt malament, vas a l'ambulatori, hi ha els metges de guàrdia i t'atenen perfectament. En quant a això de la radiografia, no discrepo del que tu dius, però si et fan una radiografia, t'envien a Sant Feliu. De seguida et poden trucar, si no vull, demà i et fan la radiografia. I de seguida te la fan i te la donen. Jo, el cas... Aquí a Sant Feliu, El cas... Ara, si és molt greu... Si és molt greu, a mi em van enviar en el braç, vull dir que em van fer de seguida automàticament, em van enviar a fer una radiografia i com que no ho veien clar em van dir, mira, vés al Brogi i que te tornin a mirar. Sí. I em van enviar tot el mateix dia. No, si jo dic a nivell hospitalari, xapó. Tant aquí, perquè jo, per desgràcia, pues ja sabeu vosaltres el que va passar amb membres meus, i xapó, a nivell hospital, tant amb el Brogi com a Bellvitge. No puc dir res, al contrari, tot molt bé, però el que és a nivell sanitat, o sigui, d'ambulatòria d'aquí, ni aquí, ni a Molins, ni enlloc. Aquí havien de posar mà, també, i no col·lapsar moltes d'allò necessita. O sigui, aviam, si m'entenc. No col·lapsar tant l'hospital en xorrades que es poden solucionar en un ambulatori, al mateix poble on vius. Sí, això sí. Bé, doncs, aquí vaig jo. El dret a la sanitat digna és un dels drets que, com dèiem, no? Doncs s'ha de protegir. I que no n'hi ha prou, però no n'hi ha prou infermeres. No n'hi ha... Escolta'm. Sí, sí. Falten. És horrorós. Sí, falten. Escolteu, hem de deixar aquí perquè, bàsicament, comença allà el manifest, aquí a la plaça de la Vila. Sí, haurem d'agafar el patinet i anar corrents. Clar, llavors heu de... Sí, corrents. Ja aneu justos, Ja aneu justos. No us vull fer perdre més temps. Carme Sáez, Hortensia Miñana, Pascual Padilla, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Per aquesta tertúlia de dimarts. I us esperem d'aquí 15 dies, dilluns, Dilluns. Puntuals, dilluns, sempre. Sí. I avui que passem tots un bon dia, i tu també. Exacte, que passeu un molt bon dia, que és un dia més que merescut. Que vagi molt bé aquest Dia Internacional de la Gent Gran. Gràcies. Molt bé, gràcies.